Amics i amigues, bona nit. Avui començarem per algo que no havia ocorregut mai en la història de la democràcia en esta ciutat i, conseqüentment, ni abans menys encara. I és un tema que serà la porta de la cafetera del dia d'avui. Però abans de saber els continguts d'aquest format, d'esta cafetera, passem a conèixer ja els nostres contertulis. Avui ja es promet i els avance que tenim una taula autènticament de luxe, amb moltes novetats. Mònica Richard, Partit Social de Gandia, bona nit, benvinguda. Bona nit, gràcies. Sí, molt bé. Treballant per i per al partit i per i per a Gandia, suposo. Ahí estamos nosotros, por y para Gandia. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, com estàs? Bé, així estem, una cafetera més, gràcies. Una setmaneta que promet, ha sigut un poc convulsa i alguns temes continuen estant candents. Sí, ara al Nadal tenim una primera tongada de temes que estan allà al carrer i que denoto que la societat i els polítics estan menjant-se. Convidat moltes vegades en esta cafetera, però en esta segon etapa, diguem-ho així, senyor Guillermo Barber, regidor d'Hisenda del Partit Popular. Bona nit, com estàs? Bona nit i moltes gràcies, efectivament, tu ho dius. Jo, l'última cafetera que me va convidar Alberto Pina, el difunt Alberto Pina, a qui li envio un saludo que segur que mos veu tots els dies que pot des d'on estiga. El problema està en que no mos pot dir res, ojalà poguera, ojalà estiguera així. I un convidat d'excepció, perquè per primera vegada sí, està així un representant de Podemos Gandia. Don Ximo Alfonso, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé. Suposo que en ganes de traslladar aquest projecte que teniu així a Gandia, un projecte per a vosaltres molt il·lusionant, i què penses serà el que voleu que sàpiga la gent? Jo en primer lloc agrair el que ens hagi convidat així, esperem estar a l'altura, i lògicament des de Podemos el que estem fent ara mateixa és treballar per a intentar encausar aquesta ciutat en la direcció correcta. Sapigueu que esteu en la vostra casa. Bé, doncs com hem dit, començarem per un tema que pràcticament, per no dir pràcticament, mai havia ocorregut en la nostra ciutat, i és que el senyor alcalde va tindre bé, el govern va tindre bé convidar a tots els representants dels partits polítics que no tenen representació en l'Ajuntament en aquesta primera presa de contacte en el que fa referència, Mònica, al parc aquàtic. I ja després entrarem en el que va ocórrer o va deixar d'ocórrer, en si esteu a favor o si esteu en contra. Però el detall, pense que per part del govern de comptar, que per cert vosaltres ja ho vau dir que vos agradaria que ocorreguera, és algo a enmarcar, a tindre en compte i que quedarà gravat en els anals de la democràcia de la nostra ciutat. Sí, la veritat que els membres del Partit Social en este cas, no, un poc vam ser llançats i vam enviar en una roda de premsa, en un comunicat, aquesta reunió, volíem que l'alcalde ens convocara a aquesta reunió, donat que nosaltres, com no tenim accés ni a ninguna comissió i ni l'única informació que rebem d'aixòs projectes ens ve a través dels mitjans de comunicació, doncs sí que és de veres que ve gent. Totes les reunions que estava convocant, en empresaris i demés, i gent del sector, sí que volíem tindre aquesta informació de primera mà. També agrair a tots els restants membres d'altres partits que van tindre a vindre, perquè, ja el dic, nosaltres vam ser uns aventurats, que vam dir, vinga, anem a veure què passa, i hem d'agrair-li a l'alcalde, en este cas, Arturo Torró, que tinguera bé convocar-nos a tots i que fos valent, perquè ahir, verdaderament, tots els que anàvem érem oposició i va ser un poc valent. Perquè Guillermo està dient una paraula que no sé si és l'adequada, aventurats, em pareix molt bé, perquè és un partit que diu transmetir el que pensa, però ser aventurats és un poc fort, o és que no han estat acostumats mai a que es comptaran aquesta gent? Efectivament, era una cosa que mai s'havia fet en aquesta ciutat i que des de l'alcalde i l'equip de govern va voler fer i va voler realitzar, i per a que mai se puga acusar, se mos podrà acusar de moltíssimes coses, però en aquest cas de falta de transparència no, perquè és el que ha dit Mònica, els partits polítics que no tenen representació municipal i que no tenen aquest accés directe ni treball en les comissions, a voltes no tenen tota la informació perquè en la pàgina web, en fi, se penja només els resultats i els decrets, però no una miqueta quina és la fontaneria de tot el treball de l'Ajuntament. Per tant, se va donar l'oportunitat als partits i jo crec que va sentar un precedent molt important, i l'alcalde ho va dir en aquesta reunió, que no seria la primera, sinó qualsevol tema que volguera ser tractat d'ací a final de legislatura, per qualsevol partit que estigués allí, que ho proposaren, i seria tractat en total transparència. Jo, que vaig estar allí, el primer que he de fer és, per supost, agrair
a la resta de partits polítics el to utilitzat. És a dir, va ser una demostració molt diferent de lo que avui en dia passa en l'Ajuntament, però va ser una demostració on se pot tindre una postura diferent o propera. Inclús van hi haure aportacions al projecte. I el que tinc que agrair és als partits polítics que van anar allí per defensar la seva postura i per tindre un diàleg natural i com deuria de ser, molt lluny de lo que avui en dia passa en l'Ajuntament, en dos partits que efectivament tenen representació municipal i que estan tot el dia a la grenya, tot el dia insultant i tot el dia intentant políticament matar a l'alcalde i matar al govern. Per això jo vull insistir en aquest agraïment i en aquest to utilitzat, perquè va ser una demostració de que uno pot estar a favor o en contra o intentar aportar, però el to el to a utilitzar en educació i en total naturalitat. En aquest cas, Ximo, passem en primer lloc a l'exposició, després entrarem en el debat, no entrem si esteu a favor o no del parc aquàtic, però bueno, estem parlant de l'acte en si, de convocar a gent que no té representativitat, tal vegada d'ací 7 o 8 mesos sí que la tinga, però bueno, pense que a partir d'ací políticament va ser algo molt correcte. Nosaltres pensem que això ha de ser ja un punt d'inflexió. Pensem que l'Ajuntament deu de ja donar-se compte que la política no se gestiona només dins d'un despatx en els 4 o 5 polítics, sinó que deu d'obrir-se a la ciutadania. És un primer pas convocant els grups que no tenen representació en l'Ajuntament, però això deu de ser extensible a la resta de la ciutadania. Torno a dir, és importantíssim que la ciutadania tinga la capacitat de poder prendre les decisions que li van afectar en la seva vida ordinària. Perquè en aquest cas, senyor Pérez, jo no sé si estarà d'acord en les paraules del senyor Ximo Alfonso, però la ciutadania, per lo menos en estos 3 anys i mig, en quasi 100% de les activitats que ha deixat el govern, sí que s'ha enterat per mediació de les juntes de districte, associacions de veïns, convocatòria de tota la gent que puga estar afectada per una cosa o per altra. Sí, no hay mal que por bien no venga, ¿no? En este cas tant de salvem la UIR, salvem el Pare Sant Pere, salvem tota Gandia, pues això ha denotat que es pot parlar de temes en altres foros, es pot baixar a l'arena, veure els veïns i en este cas els partits polítics que no tenen representació o que en un futur poden estar fins i tot governant la ciutat, parlar de temes importants, de temes de ciutat. Això, per dir-ho així, seria un consell de participació ciutadana. Jo diria als televidents que pensaren en l'època abans del 2011, quan no existia Gandia, quins projectes s'han consultat a la gent, a la ciutadania, als partits polítics que no tenen representació. Això queda notat, que n'hi ha altra forma de governar, que es poden fer projectes basats en la importància que té per a la ciutat. Evidentment, la remodelació d'un carrer, un xicotet carrer, unes baldoses, pues no vas a convocar tota aquesta maquinària. Però és important aquest punt, que en aquest cas hi ha que agrair al govern de la ciutat i al seu alcalde del front, Arturo Torró, de que parlem de temes de ciutat. Deixem el que és la crispació, que alguns viuen d'ella. I com ha dit Guillermo Barber, en aquesta reunió el que es notava era un ambient tranquil, d'agraïment, d'educació, de respecte, fins i tot en qualsevol dels aspectes que pogueren estar d'acord o no d'acord en el parc aquàtic. Parlem, si es pareix, un poc de gastronomia, perquè ara el senyor Pérez, molt subliminalment, estava fent un ofregit i una espurna ja s'ha picat amb un Única Richard, perquè diu que Gandia no existia hasta 2011, és a dir, vostè ha sigut regidora durant 8 anys, si no recorde mal, i aquestes convocatòries escasseaven, no?, per dir-ho d'alguna manera. Sí, realment que unes convocatòries siguin tan participatives, doncs han sigut poques les que s'han fet, però sí m'agradaria destacar un poc el to en què va ocórrer aquesta reunió. És que és molt important, és que anem als plenaris i estem veient en els mitjans de comunicació tots els dies una crispació contínua, que això al final estàs traslladant al ciutadà. I res més important, no?, que partits en diferents punts de vista siguem capaços de sentar-nos, de parlar, de tindre un poc de sentit comú i d'intentar arribar a consens, perquè això serà per Gandia. És que poder sentar-nos i parlar, jo trobo que tots intentem aportar el millor que creiem per a la nostra ciutat, perquè la nostra ciutat està per damunt de les nostres sigles, de qualsevol. I és molt important fer aquest tipus de reunions, i l'alcalde ja ens va avançar que en qualsevol tipus de tema que vulguem ho faríem, i ja li vam dir que ho farem, no? Si no som nosaltres qualsevol partit minoritari, i ahir estarem. És que és important i és bo per a tots. Estem passant un moment molt difícil i molt complicat en la ciutadania. Si no som capaços els polítics de sentar-nos, qui va fer-ho? En qui van a confiar?
Perquè en aquest cas, Guillermo, hi ha un refrán o una dita que diu ver, oir i callar. A mi em pareix molt bé que es vega, que es mire, que es senga i després que es parle. El que no podem fer és parlar i després a veure què passa o a veure què no passa, que és el que desgraciadament està fent l'oposició ara, en representativitat. La que no té representativitat ha donat una lliçó magistral de democràcia. Sí, efectivament, i jo crec que és el que està dient Mònica, és el aire nuevo que està... El gobierno no puede mirar a otro lado viendo los movimientos ciudadanos y viendo ese aire nuevo y la desafección política que hoy en día existe. Y no podemos estar al margen de ese aire nuevo y de esas nuevas propuestas. Por lo tanto, yo creo que la obligación de un gobierno, y así lo hemos hecho, ha sido escuchar a todos los ciudadanos que nos han pedido audiencia, es decir, que han querido ser escuchados. Yo creo que es una obligación que nosotros tenemos. Lo que ocurría antes, pues todos sabemos cómo funcionábamos, es decir, jamás, jamás se ha preguntado absolutamente nada en esta ciudad. Si queríamos una cosa, si queríamos otra, jamás se ha hecho ningún tipo de consulta. Yo creo que estos 3 años... acompañado de mucha polémica, instigado por precisamente los que hoy tienen representación municipal, que son especialistas en generar polémicas, nosotros hemos preguntado absolutamente por todo. Hemos preguntado por el Parque San Pere. Fuimos a una reunión donde vinieron más de 100 y pico personas a la Junta de Distrito. ¿Cuántos fueron a reventar? Y ya de salida esa vino mucha gente, también vino mucha gente, pero por eso decía que los grupos con representación municipal, llámese Bloc, llámese PSOE, que ya son un único partido, vinieron a reventar y vienen a reventar y tratan de reventar absolutamente todo lo que hace este gobierno. Hemos escuchado a los ciudadanos en el Parque San Pere, hemos hecho un concurso de ideas y donde la gente ha podido votar sobre la Plaza de la UIR, hemos hecho un concurso de ideas sobre la gente que quiere, qué es lo que la gente le gustaría cuando se vaya al hospital. Ahora el alcalde ha abierto cualquier tipo de pregunta o de duda a los demás partidos que no están en el ayuntamiento. Hemos obtenido un 100% en transparencia municipal. Presentamos en el Pleno y en el Ministerio todos los informes que nos son requeridos. Es decir, estamos haciendo todo lo que el anterior gobierno no hacía. Y no nos arrepentimos, pero hemos de sacar pecho y hemos de decirlo. Ahora, que esto ha servido para que, insisto, el Bloc y el PSOE generen en muchas ocasiones polémicas estériles, pues sí, pero yo insisto, he de agradecer pues ese tono, ese aire fresco que desde luego aportan, porque en este caso, y ha sido gracias al Partido Social el que ha propuesto que se haga esta reunión, pues el aporte ese de aire fresco y que ha tenido repercusión, porque Gandía es una capital de la comarca. Luego hemos visto cómo en Daimuz se ha hecho una especie de referéndum para la remodelación de una calle. Quiero decir, que hay que. Una de las obligaciones de los dirigentes públicos es escuchar a la gente y dar participación, y yo creo que es lo que está haciendo este gobierno. Podrán estar de acuerdo o no, pero es lo que estamos haciendo. Entrem ja, Ximo, si apareix, en lo que pensa Podemos al respecte d'esta reunió. Heu demostrat que aneu, mireu, sentiu, escolteu, i després ja teniu la vostra opinió. A favor, en contra, dubtes, què va ocórrer ahir? Primer, pensa que s'estan llançant les campanes al vol per un fet que al final no va passar de ser un simple fet informatiu. A nosaltres però, ens agradaria... Però històric, que no, sí, no havia ocorregut mai. El fet en si és d'agrair, però s'espera sempre un poquet, anar un poquet més enllà. El fet, com comenta, va ser un fet simplement informatiu, perquè sembla ser que en el tema este del parc aquàtic ja està tot més que decidit. Si se vol realment fer un pas endavant perquè siga una democràcia participativa real per part de la ciutadania, el que s'ha de fer és informar primer als ciutadans i que realment puguem decidir. El que s'està fent ara mateix en Gandia és informar, que és d'agrair, però s'està informant sobre unes decisions que ja estan preses. Per tant, el que puguem aportar la resta de representants o la resta de la ciutadania realment no va importar ni va canviar una decisió que ja està presa. El fet en si és d'agrair, però jo insistiria en que s'obriga d'una manera real la participació a la ciutadania i més en fets com este del parc aquàtic, que la repercussió que pot tindre i els problemes que ens pot acarrear el parc van a ser de llarga durada. Algun matís en el que fa referència al parc aquàtic, perquè recordem, senyor Pérez, que en el parc Sant Pere
bueno, es va fer una comissió formada per veïns, per gent de junta de districte, etc, etc, que han canviat al llarg del temps lo que era la idea inicial. Sí, anem a veure. El tema és que del parc aquàtic es passa al parc temàtic, i el parc temàtic ja tenim aquest parc sec on puga tindre una activitat durant l'hivern. Què és el que passa? Que on es vol dinamitar el projecte? En la documentació, en veure qui el paga, en veure com... Primer analitzem si ens interessa o no. Si seria bo tindre un parc temàtic així a la platja. Si li donaria vida. Perquè hi ha gent que està a favor dels concerts i en contra. Hi ha qui vol portar concerts en ple fred, en gener o en febrer, i diu que en juliol o agost la platja ja està plena. Sí, però ahí donaria més mitjana a la gent que ven castanyes. Aleshores, hi ha que calibrar, no? Llavors, és un camí que s'ha encetat ara. És llarg, però esperem a veure quines són les conclusions. El que no pot ser és que és no al parc aquàtic, no a la zona de la Marxa Lombà, quan sí anava, com he dit en altres programes, una ciutat olímpica que també anava a construir-se allí en hotels, camps de futbol i de tot. Aleshores, avancem poquet a poquet, però avancem i a veure, m'agrada o no m'agrada la idea? Ajudarà o no al turisme i a l'economia local? Crearà llocs de treball, sí o no? Però diguem-ho clar, d'entrada, eixida. Si no m'agrada per això. Però el que no pot ser és començar, és que resulta que se n'ha anat a Los Angeles, és que resulta que l'inversor eren tres però se n'ha quedat uno, total, marejar la perdiu per a no posicionar-se clarament. Senyores, diguen, no quiero 2.000 puestos de trabajo, i se diu i no passa res, tranquil·litat. No quiero que la majada la toquen, tranquil·litat. Però quan jo governo la tocaré el que me dé la gana. Es pot dir, per què no? El problema és que no és tan senzill. Vull dir, no te pots crear una opinió sobre dades que no tens. És a dir, el que no se mos pot és vendre un... No hem dit ni que estem d'acord o no que estem d'acord. Nosaltres, clar que estem d'acord en que vinguin inversors estrangers i deixen els seus diners a Xingandia, i inversors i que generen llocs de treball. El que volem saber és el que passa realment. A nosaltres, en el tema del parc aquàtic, certament ens fa por. I ens fa por per diversos aspectes. Uno, ens estranya molt que hagi de ser el senyor alcalde que hagi anat a buscar els inversors, quan el normal és que els inversors vagin a les ciutats on veuen possibilitats de negoci per a invertir. Dos, ens sorprèn molt també que nosaltres hem tingut, l'Ajuntament de Gandia i per tant la ciutadania, ha tingut que fer-se càrrec del cost de l'estudi de viabilitat. Mon pare sempre diu que qui paga mana. Si l'hem pagat nosaltres, entenem que haurà sigut favorable a les nostres intencions. I en el cas que, per exemple, haguera sigut desfavorable, què haguera passat? L'inversor no haguera invertit i haguerem perdut els 140.000 euros que ha costat això. Per tant, ens estranya també molt que el senyor Torró, 4 anys en oposició i prop de 3 anys ja així al capdavant del govern, no hagi atret mai aquest tipus de projectes que ni siquiera jo pense que es tenia en ment. Sembla ser que és el seu projecte de presentació a les pròximes eleccions, com el senyor Orengo en el seu moment va presentar el seu famós tramvia, que tots sabem com va acabar. Per tant, jo crec que això és un tema complex i és un tema en què hem de tindre totes les dades. Entrem ara també en el tema de la confidencialitat. Què significa una clàusula de confidencialitat? Si hem pagat nosaltres el projecte, com pot ser que s'amagui a la ciutadania clàusules i aspectes d'aquest projecte? Quan algú s'amaga és perquè potser no és del tot correcte. Per tant, se pot decidir, però sempre i quan tinguem tota la informació, fil per randa, de què va costar això i de quina repercussió va tindre en la gent de Gandia. I no entren ja en temes mediambientals i en repercussió social que va tindre en la ciutat i en la gent que, per exemple, viu en la platja i en el Garau. En queda una frase, senyor Barber, després el donaré el torn, Mònica, diu que algo s'amaga, o tal vegada en compte de ser eixa paraula siga que no es desvela. Menos mal que hemos hecho lo que hemos tenido que hacer, menos mal que hemos dado participación a todo el mundo, porque si no lo llegamos a hacer, si aún haciéndolo se dice que escondemos algo, pues imagínese si no lo llegamos a hacer. Yo no sé qué es lo que... Pues estaba en la reunión. Yo no lo he interrumpido. Entonces, esto es como todo, ¿no? Yo creo que las personas pueden ver el vaso medio lleno o medio vacío. Mire, yo le voy a decir por partes. Aquí tenemos también que hablar con propiedad y con conocimiento de lo que ha ocurrido. En esta ciudad, y no significa que con ello esté bien, en esta ciudad, la legislatura anterior, nos gastamos 8 millones de euros en anteproyectos, en proyectos megalómanos que nunca se van a poder hacer, que nunca se van a poder, que no se sabía y no había ninguna rentabilidad, que no aportaban, sí, una ciudad, hubiese quedado una ciudad preciosa como Valencia ciudad, pero que no aportaban
ni generaban nada para la ciudad, es decir, dar una ciudad muy bonita, pero nada más. Nos hemos gastado 8 millones de euros en anteproyectos que jamás se van a ejecutar por la imposibilidad de llevarlos adelante, porque si en 8 millones de euros ya eran los anteproyectos, imagínese usted la inversión que tenía que hacer el ayuntamiento para llevar adelante palacios de congresos, casas de la música o ciudades olímpicas. En esos tres proyectos ya estamos hablando de inversión municipal de más de 200 millones de euros, algo que, como de todos es sabido, el ayuntamiento no le sobran 200 millones de euros para poder ejecutar esas obras. ¿Qué ha hecho este gobierno? Lo hacemos al revés. Y yo creo que la obligación de un alcalde es buscar inversores. No podemos estar aquí en la Figuera, a ver si cae un inversor, a ver si ve un tiriste. Yo creo que la obligación de cualquier dirigente político es ir a buscar para obtener un beneficio para la ciudad. Nosotros nos hemos gastado 135.000 euros en un plan de viabilidad del parque, con las instalaciones, con las infraestructuras actuales que tiene Gandía. Es decir, conforme está configurada la ciudad de Gandía, ese plan da unos resultados. Oiga, si se quiere poner en duda el plan de... Yo le garantizo que la empresa que ha realizado ese plan, que tiene inversiones por todo el mundo, le da exactamente... No va a dejarse o no va a manipular un plan por solo 135.000 euros, porque es una empresa que ha hecho parques en China, parques en Dubái, parques en todo el mundo. Por lo tanto, es una empresa solvente. Ahora, yo entiendo que se quiera poner en duda por un poquito por marronar todo este asunto, pero yo, para mí, desde luego, le garantizo que esa empresa por 135.000 euros, por solo un estudio, no se va a dejar, no va a manipular absolutamente nada, porque estamos hablando de una inversión privada, que no municipal, de cerca de 50 millones de euros y que va a comportar cerca de 2.000 puestos de trabajo para la ciudad, directos o indirectos. Dicen, es que el parque acuático no lo llevaban en el programa electoral. No, nosotros llevamos una cosa más importante, que es generar puestos de trabajo. ¿Cómo? Siempre lo hemos dicho, yo lo decía cuando estaba en la oposición, la playa de Gandía es un motor de generar puestos de trabajo. Y es lo que estamos haciendo, invertir para que vengan motores, para que se genere empleo. No hay otro objetivo. En este caso, Mónica, ¿en quina sensació va eixir el teu partit, el Partit Social de Gandia, com va eixir de la reunió? Bueno, pues nosaltres seguim expectants, però sí que ens agrada veure el got d'avui a mig ple. I sí que pensem que si això és 135.000 euros aporten 2.000 llocs de treball en Gandia, ben gastats estan. Yo vengo de una legislatura en la que se han gastado millones de euros, Renzo Piano y otros muchos grandes arquitectos en los que han hecho proyectos y nunca hemos visto nada. Yo pensé que es un momento en que la gente puede ver una oportunidad, una eixida, una llum a llocs de treball, y sí que me agradaría que de veres es con los inversores se frenaban, es trobar en esos inversores y eso aportara, porque eso aportaría además un cambio en el modelo turístico de la ciudad. Es que es muy importante. És que estem apostant a lo millor i parlant, que no ens agrada el model turístic, però és que el model turístic que ve a aquest tipus de parc és un turisme familiar, un turisme del que tenim ací, del que lloga l'apartament i venen dos matrimonis, en quatre xiquets i passen el dia ací, o tot el cap de setmana, i remeneixa. Què volem nosaltres? Que no només estigui obert en estiu. Tenim un clima magnífic, pràcticament fins avui no ens han posat les xaquetes des d'abril. Hem d'aprofitar-ho, vivim en una zona privilegiada, i si això dona treball, el nostre partit estarà encantat. Perquè avui, senyor Pérez, encara hi ha gent que està plorant l'Euro Disney, que estava pràcticament al nostre costat i al final va desaparèixer, se va anar a París. I el que més em preocupa a mi és que no vaig a dir ara exactament quin partit polític és. No és perquè no vulgui, és que no me'n recorde si va ser algun partit determinat o la plataforma està nova que ha dit Mas Gandia, que es jacta que la ciutat olímpica, que estava programada per aquell entonces en l'altra legislatura, tampoc es fera. És a dir, esta gent es diu progressista o s'han quedat en les televisions de blanc i negre? Antes dia progressa adequadamente. En este cas, la gent que critica tot el projecte té que conèixer-lo primer. Per una banda, anem a veure, confidencialitat, que està dient-se? Claro, tota la vida, ningú regidor pot revelar el que sap. Perquè si a mi el senyor Guillermo Valver em compta quin carrer o quin terreno va comprar l'Ajuntament, demà vaig i el compro jo i el venc jo. Això ho saben tots, això és el AIOU de l'administració municipal. La confidencialitat. Ningú pot revelar-te res, perquè si no el que tinguera amics més o menys directes o indirectes en el govern podria enriquir-se il·lícitament. Claro, aleshores firmant un document de confidencialitat i tanto. És per a recordar-li a qui faça falta.
I després, en el tema de lo que és la zona, però anem a veure si és que el projecte de la ciutat olímpica està. Diu, vostè l'han vist? Diuen el caixó. Vostès han fulletjat els dos camps de futbol que anaven, el que era la zona d'apartaments, el que era la zona d'aparcament per a tots els xocs que es feien allí? Diu, no. Vostès saben quines activitats esportives anaven a fer-se allí d'alto standing? Vostè sap que el Consell de Deports estava darrere del tema també? És a dir, el projecte estava, el que passa que en el caixó. Jo me'n recordo la votació que vaig fer jo per a la plaça del Tirano Blanc de 8 milions d'euros, si m'agradava o no. Jo vaig anar allí a veure el projecte i el vaig votar, com tots els gandies, no? Diu, no. Ah, doncs de què estem parlant? Ja anem tirant per ahir, després s'estrellarà o no l'alcalde? Pot ser, o no? Però per lo menos si té una direcció, anem a veure què pot donar això, el que és el parc aquàtic. Però no el matem antes de... I si Mahoma no va a la muntanya té que anar a Mahoma. Recordem, Ximo, el donen seguida la paraula, estem, si el pareix, de fer una brevíssima pausa i tornem d'immediat. Tornem a tots vostès, hem deixat a Ximo Alfonso la paraula a la boca. Vos demane ara sí, per favor, brevetat, perquè hi ha molts temes que vull tocar i este ja comencem a anar aparcant-lo. Mira, seré molt breu. Recordant el que estem dient de les clàusules de confidencialitat, jo voldria recordar a la gent que baix el paraigües de la llei de confidencialitat precisament ha passat el que tu estaves argumentant. Els majors casos de corrupció en el nostre país s'han donat per informació privilegiada que la tenen els regidors i que després la donen o bé als familiars o bé a testaferros que s'han encarregat de comprar els terrenys i després a baix preu i quan se reparcelen vendre-los a un preu molt més elevat. Per tant, la llei de confidencialitat és una llei que entenem que ha d'estar exempta de qualsevol document públic. Els documents públics han de ser oberts a tota la ciutadania. Però en aquest cas, senyor Barber, aquesta llei, bueno, em pareix molt bé que s'aplicara, però bueno, de totes, moltes coses que ha dit el senyor Alfonso tenen raó, no? Jo, mire, jo para ser muy breve, yo confío plenamente en lo que estamos haciendo, confío plenamente en que el parque acuático va a traer a Gandía mucha riqueza, una inversión de 50 millones de euros, muchos puestos de trabajo, que ese es el principal objetivo de hoy en día, y no pasa nada, quiero decir, si podemos entrar en el gobierno, que nacionalice el parque acuático y chimpum y se acabó, ya está, y que lo pague el ayuntamiento, que a lo mejor es lo que ellos pretenden, pero fuera de bromas, porque además eso sí que lo llevan ellos en su programa electoral y no es tan broma, pero fuera de eso yo creo que el parque sí que va a comportar grandes inversiones para Gandía y que va a ser muy positivo. Y el que crea en ello, pues que se posicione a favor del parque acuático, que no es otra cosa que a favor del empleo. Y el que no, pues oiga, esto es libre. Quiero decir, el alcalde y el equipo de gobierno está vigente hasta las próximas elecciones. Por lo tanto, quiero decir, no estamos en un momento de replantearnos absolutamente nada. Hasta el día de las elecciones es alcalde. Hasta que tome posesión el siguiente alcalde o el mismo, se es alcalde. Por lo tanto, es la obligación de un equipo de gobierno trabajar y conseguir y consensuar cosas. Y no hay más. Y el que piense otras cosas, a lo mejor es que, no sé. En este cas, Mònica, el que està clar és que per a fer una plaça, per exemple, es pot comptar més directament amb el veí. Jo vull que la vereta sí, o vull que un pipi can allà. En un parc aquàtic, lògicament, és l'inversor del que dirà, no, jo vull que el tobogán puja 32 metres o que s'esclafe 24. Això també és un projecte de ciutat. Això no és un projecte perquè anem els veïns a dir... volem així el tobogán i jo vull perquè el meu fill era jugar al futbol que també tinga un camp de futbol. Això és el que és un projecte de ciutat i el que es tracta és que millore la promoció turística d'aquesta ciutat i sobretot doni aquests llocs de treball. Nosaltres no serem els que frenen el progrés de la ciutat. Nosaltres no, m'ha costat molt, I ahir les crítiques cap a mi en les redes socials eren brutals, no? Dir, que, i en aquesta reunió vaig tindre que suportar que algú em diguera és que vosaltres paregueu del govern, que em va semblar una falta de respecte brutal. O sea, és que jo te respeto, tu no lo quieres, és perfecte. Penses que vas a perdre el temps en aquesta reunió? Perfecte, no vingues. A mi em resulta interessant.
però jo no t'ha faltat el respecte aixina. I en aquesta reunió va haver qui se li va anar un poquet. Ja. Li va anar un poquet. Però això no és una piruleta, Mònica, que es puga dir si lo quieres bien y si no lo tomas. Vull dir, i dir que és un projecte de ciutat i que no pot participar la ciutadania, nosaltres no volem dir on va un arbre, lògicament, o on va un tobogán. Volem que se'ns expliqui realment quines són les condicions en les que se va fer aquest parc, si realment se van a generar aquests llocs de treball que s'estan dient, que a mi em semblen excessius, i a partir d'ahir decidirem. Jo no vaig a dir-li, lògicament, a l'inversor on va el tobogán, me dono igual, però sí que vull que se m'explique d'una manera correcta i en tota la informació... Que se te va explicar d'una manera correcta, no, que tota la informació que tenien damunt la taula... El primer pas a donar. Jo crec que entonces no fuimos a la misma reunió, porque... Guillermo, és que la diferència està entre volem que se'ns explique... I hacerlo. Volem, que és l'autoritat, a agraïm o ens agradaria saber del projecte. Això és la diferència. És a dir, la gent que està en aquesta reunió no està en possibilitat de dir quiero. O sigui, jo com a ciutadà de Gandia no puc dir que vull que se m'explique. Pregunte. Ciutadans som tots. Bueno, però jo com a ciutadà de Gandia voldria que se m'explicara un projecte que va tindre una repercussió i segurament durant molt de temps en la meva ciutat i en la meva vida. Jo només estic demanant que se m'explique. Se pot demanar o no? Pregunte. A la reunió a la qual vas assistir te van passar un power, te van fer totes les explicacions al igual que a la resta de gent que estàvem allí. És una reunió informativa sobre una decisió presa, que és el que jo el dic. Sí, però claro, per això l'alcalde és hasta que n'hi ha unes eleccions. És a dir, bé, tanquem ràpidament, senyor Pérez, l'últim minut per a vostè, perquè està clar que per a que el parc que es puga fer, que sigui una realitat i que els ecologistes callen, es tindria que fer una xarxa per a granotes i posar terra per als xambrígols, i a partir d'ací tots feliçets. Sí, anem, home, estava en la zona on va, és la zona on va, i allí altres partits permeteren que es construïra un hotel que va tindre en els anys 90 els seus problemes de volumetria, era un govern progressista, és a dir, després es va projectar ahir en aquesta mateixa zona la ciutat olímpica, és a dir, que respecte sí a l'Ullal de l'Estany de la Perla i a tota la marxal que estigui cuidada i que l'hem de cuidar, però anem a veure, es fa en aquesta zona perquè els estudis així ho permeten, no trenquem el baló abans de començar a jugar, anem a veure, i si el projecte del Parc Aquàtic, què és un projecte? Projecte de ciutat perquè vol aglutinar, no està obligat, vol aglutinar a tota la ciutadania endavant. El projecte va en marxa, per el que es veu es farà, altres calces són si la gent posarà impediments o no, com he dit abans, estàs o no a favor del Parc Aquàtic, i a partir d'ahir... Bueno, canviem de tema perquè avui, senyor Barber, també per fi, és una cosa que particularment com a ciutadà, que estem dient avui així tots en jacte i m'alegra, s'ha format aquesta comissió de la investigació sobre el creuer d'Esborxo, 650.000 nanos aproximadament, tinc entès, que van volar d'ací a Roma en cabalots, passatgers, convidats, amigos, amiguetes, contamos un poco cómo está o cómo se ha desenvolupado esa reunión. Bien, era una de las cuestiones sobre las que siempre había planeado la sombra de duda, el crucero de los Borgia, que fue con motivo del quinto centenario del nacimiento de San Francisco de Borja, pues bueno, se decidió el gobierno anterior hacer un crucero con destino Gandía a Roma. Bien, eso tuvo un coste para los ciudadanos de Gandía de más de 600.000 euros, se hizo a través de la empresa pública, donde no constan contratos, donde no constan muchos de los procesos que son obligados a hacer hoy en día en administrativos y de contratación, que son obligados hoy en una administración, sobre los que no se dio ningún tipo de información, más allá de quieres comprar el billete o no, o a ver si conocías a alguien y te invitaban, y donde siempre ha planeado la sombra de duda. Por lo tanto, hoy se hace esa comisión de investigación porque, entre otras cosas, pues bueno, eran muchas las sombras de dudas que habían en torno, tuvo un coste importantísimo para la ciudad. Y lo más importante, había mucha gente del anterior equipo de gobierno, unos lo pagaron, otros no, pero había mucha gente, sobre todo los principales, el alcalde, el anterior coordinador de gobierno, Alfredo Bosch, ha habido mucha gente sobre la que no habían pagado el billete y fueron gratis. Por lo tanto, pues bien, hace falta, nosotros hemos creado
esa comisión de investigación y tienen la oportunidad de ser escuchados, es decir, y de ahí saldrán unas conclusiones que serán en una dirección o en otra, es decir, no pasa nada, si yo fui a ese crucero y me pagaron el billete, pues yo aporto la factura y ya está. Si en el caso del señor Orengo, el señor Bosch o a lo mejor alguno de los miembros del anterior equipo de gobierno no tienen la factura, porque esa polémica ya salió y salían facturas que eran falsas, o sea, o falsificadas, pues desde luego tienen la oportunidad para esclarecer todo eso. Y yo creo que va a ser muy interesante porque el ciudadano, que somos todos, estemos en un puesto o no, necesitamos saber y queremos saber. Y una de las cuestiones sobre las que es necesario dar explicaciones y que nos den explicaciones es el crucero de los Borja. La mateixa pregunta per a les tres convidats que resten, per favor, sigueu breus. El senyor Mascarell ha dit que després de 4 anys és absurda esta comissió, sacre bleu un dia que diria Mitterrand, i després recolzada per Compromís. Conseqüentment, no és tan absurda, senyor Ximo. No, la comissió jo penso que s'ha d'esclarir, lògicament, s'ha d'esclarir qualsevol fet irregular. Podríem preguntar-nos el per què ara la comissió, per què no s'ha fet més prompte, i això ens dona un poquet la idea de l'opacitat en la qual se treballa dins dels ajuntaments, és a dir, han de passar 4, 5, 6 anys, falten factures, falta de tot, i no sabem què és el que passa. Per què? Perquè no tenim informació ciutadans. Se treballa d'una manera totalment opaca, totalment en la foscor, i aquesta informació no se dona mai. Qui té que retraure aquesta informació? Com a molt la retrau el partit que entra en el següent govern, si vol retraure-la, i si no, doncs queda ahí, i així doncs ningú s'entera d'absolutament res el que està passant. Perquè en aquest cas, senyor Pérez, s'ampliaria la qüestió a una tercera pregunta. Per què, després de 4 anys, si encara avui falten factures, fa 2 anys faltaven més de la meitat? Sí, anem a veure. Això té un procés de Constitució i un procés de lo que és fonaments de drets, no? Quan tu has d'articular una comissió, un no s'alça un dia i diu, vaig obrir una comissió, toca-li el secretari, toca-li este i vam-nos tots a tomar cafè al Salón Laval. No, això no pot ser així. Tu has de documentar unes bases, supeditar uns indicis, com es diuen en el marc legal, uns indicis racionals de criminalitat. És a dir, uns indicis que em diuen a mi que algo ha fallado aquí. A mi em pare molt bé que qualsevol política, que si estaven les factures, que si no estaven, que si jo fui, que si aquell me pagó, tot això queda en l'ambient del dia a dia o fins i tot en la premsa. Però anem a lo que anem. Documentació. Tu has d'omplir un escrit, enviar-li al departament que toca, enviem vostè, rastreixem tots els pagos que es van fer ahir, busquem si hi ha algun decret, busquem, clar, diu, a banda de la feina diària, vostè m'ha d'enviar a mi tota la documentació obrant en la casa i dependències auxiliars relacionada amb l'epígrafe Borja. I estem parlant de des del creuer fins als viatges abans, durant i després. Estem parlant de vora, jo calculo que creuant dades estaríem parlant de vora 1.500 persones, les que estan totes entre creuades. Claro, això no es apreta un botó ni dame un listado de qui en fue, o un listado de camarotes. Has de buscar l'empresa, n'hi havia diverses empreses que venien els bitllets. Hi ha que veure qui ho va pagar, hi ha que veure si es va pagar en metàl·lic, en xec o no. Aquí vengo, tot això està clar. Tot entramado, claro. Sí, però... Tot entramado per la dificultat, precisament. Jo no estic dient d'aquí, però... No, hi ha que dir-ho clarament. Però sempre retraguem el passat. A mi me dona igual. Lo que necessitem saber és que s'està creant sempre un entramat que dificulta que ens entrem de què és el que està passant. La ciutat de Gandia no va néixer en el 2011. És que estem equivocats molta gent. En maig del 2011 no va néixer Gandia. El passat, sí. Del passat venim així. Del passat venim. I evidentment, gran base del teu programa electoral és el passat. Tu no vols fer igual que el passat. Entonces no renegues del passat. És a dir... No, si no renegar del passat, és renegar del passat i aplicar-lo al present. És a dir, s'està treballant ja d'una millor manera en els ajuntaments, els comptes estan clars, podem anar i saber què és el que passa d'una manera efectiva i en temps real. Eixe llei no les fas tu. Claro. Ni les fa el ciutadà. I el que les fa no les farà. Entonces, aleshores, estem en el que guarda el cor, i el que s'intenta és buscar aquestes responsabilitats. No, hay una cuestión, si me permite, y voy a ser muy rápido. Precisamente lo dice Ximo, el representante de Podemos, dice, no hay que retraer sobre el pasado. Y yo creo que precisamente en esta tertulia, o me equivoco... No, yo no he dicho no hay que retraer el pasado. Pero creo que no le he escuchado ninguna propuesta. Simplemente hablar del pasado, de que se hace mal, de que no se hace mal, de esto, todos lo hacen mal, excepto ellos. Y sin embargo, yo no le he oído en esta mesa, y si no, que me corregís. Yo tampoco. No me hables de usted, que somos de la misma edad. Para ti tampoco, estamos hablando.
hablando de temas en concreto, no de propuestas. Entonces, yo tampoco he escuchado ninguna propuesta. Y un matiz, precisamente este gobierno, por lo que hablábamos de la opacidad, precisamente este gobierno, que lo publicamos absolutamente todo en la página web, que hemos obtenido de un organismo internacional independiente el 100% de transparencia municipal, que se nos puede acusar de muchas cosas, pero de no ser transparentes, creo que de eso precisamente no. Perquè en este cas, Mònica, tu poses punt i final a esta comissió que donarà per a llarg, ja veurem. Jo penso que, bueno, després de 3 anys i mig, sí, hauria d'haver-se fet, i de fet ja està ahí. Jo, és que comencem per la base, penso que el creuer va ser un error des del minut 1. O sea, partint de la base... Menos mal que l'àudio estava ahí, perquè si no l'havien tingut que comprar. Jo formava part del govern, a tots els regidors ens va dir tenéis que ir i tenéis que ir, i tuvimos que ir. A nosotros se nos descontaba un 20% de nuestro sueldo, del cual se nos dijo que se pagaría el crucero. ¿Se pagó o no? No lo sé. Entonces, que se haga la comisión y lo sabremos. A mí se me descontó del sueldo. Yo no he visto una factura jamás. Se me acaba de formar un núvol ara, Guillermo, no sé, pero de tormenta, ¿no? De lo que acaba de decir. Pues estoy parlant en total sinceritat, ¿eh? O sea, en total sinceritat. El grup municipal va dir que pagaria els nostres bitllets i vull pensar que els han pagat. O sea, jo vull creure-me que estan pagats i que nosaltres no tenim ningú problema i que deixe 20% que se mos descontava. Anem a centrar-nos ahí. Lo que está diciendo Mónica Richard, pues desde luego tiene toda la razón. Es decir, al igual que ella se le descontó y así lo ha manifestado, hay gente que lo ha dicho, incluso ha aportado facturas que son más falsas que falsas, porque cuando la compruebas ves que creo que las facturas que aportaron el señor Boix y el alcalde y alguno de los otros concejales eran con el mismo número de factura, y es decir, y no podían justificar que se había hecho ninguna transferencia, que todos habían pagado en dinero, es decir, unas cosas muy raras. Y cuando tú coges el formato oficial y legal de una factura, cuando el señor Boix aportó esas facturas, que las aportó un medio de comunicación de la Comunidad Valenciana, creo que al diario El Mundo, ves que son facturas que no son verdaderas. Por lo tanto, como hay muchas sombras de dudas, lo mejor es poner luz sobre esa sombra de dudas, y es lo que se ha hecho con esta comisión. Y van a tener la oportunidad absolutamente todos de poder ir y decir què és el que ocorrió en cada cas concret. Perquè estàs un altre, senyor Pérez. Estan obligats a anar a declarar els que la comissió creguin convenients. Home, per això pica ara la comissió. Per això la gent està molesta. Diu, per què després de 4 anys, que és el que apuntava jo abans? Perquè s'ha de formalitzar tot aquest procediment. Ara no vale no voy porque no me da la gana, o yo no tengo nada que contar, o yo ya no soy gobierno de Gandía, o yo estoy en València. Ara no. Per què? Perquè és una comissió reglar en base al roble i al rogle. En aquest cas, el secretari de la corporació o funcionari en què delegue és el que alça l'acta. I hi ha unes conclusions. Després ens agradarà o no, després hi ha el mea culpa, lo siento, jo no era, era l'altre. Vale. O al revés, si n'hi ha indicis de la comissió d'algun delicte, també el govern podrà optar o no optar per tirar-ho a la fiscalia o no. Però les conclusions seran. Però això pica ara, és a dir, que no es poden negar, perquè el pròxim pas seria portar-ho al juzgat, que el cita ara, i si no a la tercera, pues conducido por la fuerza pública. Per aquestes explicacions, Ximo, pensa, i tu tanques el tema de la comissió d'investigació, són prou coherents, és a dir, ja se sap aquest procés perquè ha sigut tan llarg. Jo el que el procés siga tan llarg tinc els meus dubtes, sincerament. Si fora realment que se necessitaran 4 anys per a poder iniciar una comissió d'investigació, al final no es faria absolutament res. El de la Pantoja ja porta almenys 5. Bueno, però el de la Pantoja va al xurgat, jo entenc que és diferent, i sobretot per la càrrega que tenen els xurgats, sobretot per casos de corrupció que estan un flan els xurgats. Jo en este cas concret, jo entenc que al més mínim indici de, per exemple, no trobar les factures, per a mi ja és un indici d'irregularitat. Jo haver convocat la comissió immediatament i que m'ho justificaren, que em mostraran on estan les factures, m'ho justifiquen i si està tot clar no seguim. Però n'hi ha que pressionar un poc, no podem dilatar un procés durant 4 anys, perquè ara igual si el govern canvia, potser entra i ja s'acaba el procés i s'ha mort ahir. Per tant, això n'hi ha que agilitzar-ho. Tots els temes que n'hi ha que en dubtes que s'ha perdut un euro han d'agilitzar-se al màxim. Com diria el poeta, nada és verdad, nada és mentida, todo es según el color del prisma con que se mira o algo paregut, perquè si ens sent bé que em pegui un calbot. I ho dic més que res perquè ahir, senyor Barber, un membre de Compromís em va dir que s'havien talat uns arbres en la plaça del Baladre, allà van anar tots a fer fotografies i
o sorpresa, com ve fent quasi sempre el govern, als 3 minuts van eixir. Eixos arbres, però no talats, sinó arrencats per a poder col·locar-los en un altre puesto. És que continue pensant que no està fent-se bé les coses per part de l'oposició, simplement és difama que algo queda. Sí, efectivament, i el cas més clar el tenim en Èsia que acabes de dir i en el Parc Sant Pere. Jo vaig a contar una anècdota, al voltant del Parc Sant Pere van hi haure un moviment ciutadà, salvem el Parc Sant Pere, que no sé, que els ciutadans mos tenien que salvar d'aquest moviment, però fijes vostè que van hi haure el projecte de remodelació, que avui està fent-se en el que estan dient, en la voluntat de lo que estan dient tots els veïns que viuen al voltant del parc, pues bueno, van hi haure molt de lío, que si un policia va identificar a no sé qui, van hi haure molta polèmica. Bueno, resumiendo, van anar els de Parcs i Jardins per a fer el seu treball diari, perquè tenien que podar un arbre, simplement fer el manteniment, i van anar 3 o 4 membres d'esta associació que vais a cortar un árbol, que no sé què, i els tècnics, els treballadors, se'n van tindre que anar escandalitzats per eixa massa lío que n'hi ha, i això, i aquestes polèmiques estèriles que són especialistes en generar-les tant el Bloc com el PSOE. Uh-huh. Els propis de Parcs i Jardins se'n van tindre que anar, no van poder podar l'arbre degut a la insistència de gent que ja es pensen que han de talar un arbre. Sí. Això està passant-nos contínuament, se traslada un arbre i ja es pensen que l'han tallat. I Timo, per part de Podemos, sou partidaris del diàleg o com està fent-se actualment per desgràcia, i pare per desgràcia perquè ja sigui la política d'esta ciutat durant molts anys per la crispació. Nosaltres no és que siguem partidaris del diàleg, nosaltres que pensem que és la base fonamental de qualsevol actuació que es faça, és el diàleg. Però el diàleg participatiu, ja no sol és el comentar les coses i explicar les coses, sinó que la gent puga decidir què és el que vol. A mi, Guillermo, no m'agrada que se burle ningú de les associacions que es creen en Gandia, siga per a salvar el parc o siga per el que siga, són ciutadans i crec que tenen tot el seu dret a expressar el que pensen. Més quan veiem que l'Ajuntament està fent sempre coses un poquet al marge, per molt que vulguem dir que n'hi ha participació, no n'hi ha participació ciutadana. La participació ciutadana se dona de manera efectiva, és a dir, s'explica i tu dones la teua opinió i jo tinc en compte la teua opinió. Per tant, nosaltres pensem que el diàleg, lògicament, i la participació és la base de la política, si no... Un matís. Sí, sí. Bien, no pretendía hacer burla, pero bueno, si alguien se ha podido sentir ofendido, pido disculpas, no tengo ningún problema. Pero hay que dejar claro una cosa, si tanto se habla de participación, el alcalde y yo hemos tenido 5 reuniones con los vecinos del Parc Sant Pere, donde a ti no te he visto. Es decir, que es muy, muy bonito tener un discurso participativo y tal, y colaborador, y luego cuando se ofrecen los cauces para participar, para debatir y tal, no ir. Yo he mantenido con el alcalde 5 reuniones con los vecinos del Parc Sant Pere, y a ti no te he visto ninguna. Y el otro día, en la reunión del parque acuático, dijiste que eras vecino, donde nosotros hemos repartido información por el Parque Sant Pere. Hemos dicho tal día reunión, 5. Y no te he visto ninguna. Quiero decir que lo podemos encubrir todo de discursos muy, muy bien sonantes y muy bonitos, y luego, pero es que precisamente el partido al que representas adolece un poquito de eso, es decir, de discursos muy bonitos, música para los oídos que quieren oír, pero luego hacer todo lo contrario. Por lo tanto, ve que porteo la lliçó ben apresa de l'atac a Podemos, és una lliçó que crec que se la apunteu tots i repetiu lo mateix de manera incondicional. Me sembla bé, això vol dir que estem fent les coses bé. No tot el món podem anar a totes les coses, vull dir, en les reunions del Parc Sant Pere segurament hi hauria gent, n'hi ha gent de Podem. Vull dir, entonces, ¿s'ha de participació o no s'ha de participació? Perquè ja m'acabes de... No, una cosa és participar, una cosa és que tu me digues vine i escolta el que jo te dic, és que no entenem. Una cosa és que tu me digues vine i escolta el que jo te vaig a dir, i una altra cosa és, opina que el que tu dius jo també vaig a tindre-ho en compte. És molt diferent. El que vosaltres feu és doneu el que ja aneu a fer sense tindre en compte per absolutament res el que opina la gent. Bé, dit això, Mònica, salvem el Parc Sant Pere, salvem la Huir, salvem la Marchal, salvem el Cullerot, però el curiós del tema és que si veus tota la gent d'aquestes plataformes, que em pareixen molt lícites, com està dient Ximo,
si n'hi ha 100, 70 estan en la mateixa, en esta, en l'altra, en l'altra i en la de més allà. Aquesta és la llàstima de totes aquestes plataformes cíviques, no? Que sempre políticament s'intenta utilitzar, i com bé sabeu, el dia de la reunió de Salvem Sant Pere hi havia més de 200 militants del Partit Socialista. Jo reconec totes les cares, m'ha criat allí. És que es ve aquí i dic, però si tu eres del Grau, o tu eres de Beniapa, o tu eres de Corea. Que està bé que és un projecte de ciutat, però desgraciadament el problema d'aquestes plataformes cíviques és que políticament s'intenten manipular. És el grau problema, perquè si de veres la participació fos real i tots anarem allí sense estar condicionats, seria meravellós, seria lo ideal, és que seria lo perfecte, però és que no ho és. Claro. És que hi ha molts partits polítics que estan intentant clavar-se i dinamitar. Perquè en este cas, senyor Pérez, jo soc veí del Prado tota la santa vida i no m'importaria que el dia que van canviar el model del Prado, pues, que haguera vingut gent de Benipescar, de Benedera, de Beniapo o de Rafael Guaraf, però ja no estic tan d'acord en que vulguin imposar el seu criteri. Digo jo, no sé. Hi ha que diferenciar una cosa. Primer, els veïns afectats, no? Del Sant Pere o del Prado, de la plaça o de l'obra on va remodelar-se, com el carrer Tossal, de si mateixa. Una cosa és a qui afecta directament el que el xafa el dia a dia. I després està l'altre círcul, l'altra circunferència de la participació ciutadana. Val, es pot participar, es pot aportar idees, però clar, el que no pot tampoc es pretendre és participar, aportar idees i que facis cas a el que jo t'he dit. Claro. Anem a veure. Això també és curiós, no? Perquè qui governa, governa. I si s'equivoca, se'n va al carrer. I justament estem en una situació actual on l'únic que si s'equivoca o encerta és el Partit Popular o Arturo Torró. Perquè ha 3 anys buscar responsables. Quan no era Esquerra Unida, era el Bloc, quan no era la UPB i quan no era Unió Valenciana i quan jo no era el senyor juez. Fíjate i veuràs. Les majories absolutes tenen coses bones i coses roïns. Si Gandia ho ha fet mal única i exclusivament el Partit Popular, i Arturo Torró. I si ho ha fet bé, ell és el responsable. Però, claro, quan tires, no, és que jo no, doncs anem a veure. Participar indica aportar el teu punt de vista, però no dir-li al d'enfront com té que fer les coses, ni quan les té que fer, ni molt més marcar-li els temps. Que d'això n'hi ha molta mania, perquè venim d'on venim, en esta ciutat. Aprofitant que està vostè així, senyor Barber, m'agradaria parlar un poc d'aquest tema espinós, molt espinós, en el qual hi ha 2 imputats en la nostra ciutat, el senyor Orengo, la senyora García, en el que fa referència als préstecs, bueno, no sé si denominar-lo il·legal, o fora de context, etc. 10 dies tenen per, bueno, d'una manera o altra, aclarir el tema. I a partir d'ací, oh sorpresa, també salpica una imputació a un alcalde proper de la nostra ciutat, de Guardamar de la Safor, el senyor del Bloc Compromís, i en aquest cas per prevaricació, crec que urbanística. Sí, efectivament, i precisament als 2 representants de 2 partits que s'han omplit la boca i que sempre han sigut molt exigents en marcar línies roges. En el cas de Orengo, mire, yo lo voy a decir sinceramente, a mí no me gusta que mi exalcalde esté imputado o que lo vayan a juzgar por prevaricación o porque hizo unos... No. Entre otras cosas, y por lo que estoy padeciendo, me gustaría que no hubiese contratado esos créditos, pero desde luego no me gusta que Gandía suene que a su exalcalde lo han acusado y está investigado por prevaricación, por haber contratado unos créditos sin autorización, por haber, en síntesis, por haber arruinado al Ayuntamiento de Gandía. No me gusta. Dicho esto, pues bien, precisamente es conforme he iniciado. Es el propio Partido Socialista el que siempre está acosando a otros partidos y exigiendo que ante una imputación dimitan. Por lo tanto, consideramos que si son éticos y si siguen la ética de su propio partido de lo que ellos y consecuentes firman con su discurso, ahora el señor Orengo, que es el número 2 o 3 del Partido Socialista en la Comunidad Valenciana, debería dimitir, porque está imputado, está siendo investigado por la realización de unos créditos irregulares. El caso del alcalde de Guardamar de Asafor, del Bloc, lo mismo, es decir, un señor que está imputado por prevaricación urbanística. Se le acusan unos delitos sumamente graves. Oiga, pero si es que
el Bloc y el PSOE... denuncia de un vecino. Que no a denuncia de un vecino. Es que el Bloc y el PSOE son especialistas en decir una cosa y hacer toda la contraria. Haz lo que yo digas, pero no lo que yo haga. Haz lo que yo diga, pero no lo que yo haga. Precisamente el Bloc, que hace una campaña de acoso y derribo contra el Partido Popular, y hay muchos tipos de imputaciones, porque eso hay que tenerlo claro. Se puede tener una imputación por una cuestión administrativa, por un caso de corrupción o por un caso de prevaricación urbanística, como es el caso del alcalde de Guardamar. Yo, para mí, tanto el señor Orengo como el señor Pep Martínez, alcalde de Guardamar, deberían dimitir de manera inmediata. Y luego, cuando salga a juicio, siguiendo las reglas directrices de su y las directrices que marcan sus partidos, claro. No las que marca el PP, sino siguiendo las directrices que marcan sus partidos, deberían dimitir de manera inmediata. Ya le digo yo que no lo van a hacer. No lo van a hacer. Ni va a dimitir el del Bloc, ni va a dimitir el del Partido Socialista. Pues adivinen a mis espectadores que se nos han quedado con siempre los temas en el tinter, pero que no podem donar abast perquè el temps s'ha agotat. Senyora Richard, moltíssimes gràcies, bona nit. Un plaer, com sempre. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Pérez, han tingut un bon tertuliano, no?, en el dia d'avui. S'ha estrenat molt bé, molt bé. Pues a veure, què li pareix? Molt bé, molt bé. El vaig veure, vaig tindre l'oportunitat de veure-lo i escoltar-lo el dia de la reunió del parc aquàtic i bé, molt bé, benvingut a això de la política municipal. Senyor Alfonso, se ho ha passat bé, que és el que interessa, i ha intentat traslladar les seues idees al públic. Molt bé, la veritat que ha sigut un clima molt bo i me'n vaig content. Pues vosaltres també, i sobretot vostès han quedat satisfets de lo que així han sentit i com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.